l'arquitectura, el paisatge... Dins de Mar és el nom que porta aquest projecte, el qual es presenta en una capsa. Dins s'hi troba tot el recull de poemes de l'Alguer, així com també un CD que conté una música inspirada per aquests poemes, que ha estat composada per Arturo Blasco. Aquesta idea ha sorgit de la relació que té Jordi Oliguer amb Carlos Secchi, director de l'obra cultural de l'Alguer. Bé, abans de tot, vull reengraciar qui ens ha convidat en aquest viatge aquí a Cardedeu per intensificar i mantenir viva les relacions entre la comunitat catalana de l'Alguer i les comunitats catalanes de les terres d'aquí. I tenim una presència que és d'ara de la relació ja d'anys que tenim amb les institucions catalanes, que és prevalentment amb la Diputació de Barcelona, que ha començat a caminar a través de les relacions sobre les àrees protegides i els parcs naturals, a dins d'aquest àmbit, havent després tingut l'oportunitat de fer iniciatives més puntuals com a Mediterrarte, com el Parc a Taula, algunes publicacions que són lligades en aquesta història. Aquí tenim la presència d'un poeta algerès que és el Carles de Martis. A l'acte es va llegir un dels poemes i també es va poder escoltar la cançó. Les crostes lliscades del temps. Aquí tot embrassa en un sospir l'alè vital de l'univers enter. Entra-hi, caminant amb peu un lleuger. L'home, en aquesta pau, és forister. Contínuament, a mesura que es duia a terme la presentació, podíem anar veient els poemes, junt amb les il·lustracions que han creat els alumnes de l'estudi, basant-se en el que els suggeria el poema. Un altre cop m'heu desbordat. Em sento absolutament desbordat i estimat. Quan vaig fer la inauguració fa uns anys... Pintor Jordi Oliguer presenta amb l'ajuda del poeta Carlos Agmor el seu nou llibre de poesia titulat Arran de Joan Vinyoli. L'exposició, celebrada el passat dissabte a la Tèxtil Race, es va basar en unes paraules dels dos poetes i es va concluir amb el recitar dels poemes acompanyats amb música contemporània. Fem-nos tal com som, sense pors ni misteris. No renunciem a cap dels nostres pensaments. Defensem-los amb veu alta. Pintem amb vermells de passió els turons i les muntanyes, de groc i ogres foix, les masies i els pobles, de blaus intensos mediterranis. El llibre està compost per aquests textos i el disc amb la música que els acompanya. Oliguer comença cada poema amb una frase del seu referent autor. L'autor ja va debutar en aquest estil literari publicant a diverses revistes i editant una obra el 1990. És perquè els meus poemes no són uns poemes tancats, amb el sentit que tinguin un argument perquè m'entenguis de començament i acabament. És una poesia molt d'imatge, molt d'emocions, molt de sensacions. Jo crec que el lector el que trobarà és tota una sèrie d'imatges a través de la lectura que li configuraran aquella imatge que acabarà formant ell. Vull dir, de fet, és com una finestra oberta perquè la persona que ho llegeix l'acabi. Acabi aquesta imatge que des de la finestra entra aparentment tancada però que no ho és. Tenia la idea de fer aquest llibre, em va agradar molt la idea d'agafar una paraula, una frase curteta del Joan Vinyoli i fer tota una exposició nova, no? I bueno, sempre és un plaer tocar i fer música per al Jordi Oliguer, no? El que he tocat és un sintetitzador petitó analògic, una guitarra elèctrica amb un delay i una cosa que puc fer loops. Llavors jo toco, faig el loop i queda gravat i després puc tocar encima. L'autor ja va debutar en aquest estil literari publicant a diverses revistes i una obra minimalista a la dècada dels 90.